Estem acabant el mes d'octubre i de jaquetes se'n veuen ben poques, entre la gent que passeja pel carrer. Més aviat predominen les samarretes màniga curta. Aquesta és una situació generalitzada a bona part de Catalunya. A la Garrotxa hi ha una anomalia de 5 graus per sobre de la mitjana. Aquest dimecres a les 7 de la tarda encara era molta la gent que passejava pels parcs i que seia tranquil·lament. I encara li queda corda aquesta situació. Tot el que queda de mes d'octubre i també sembla que la primera setmana de novembre, com a mínim, continuarà aquesta dinàmica de temps bàsicament tranquil i sempre amb aquest règim de vents de Garbí o de Ponent. Per tant, els vents de Garbí i de Ponent, en el cas de la Garrotxa, no porten pluja i més aviat una temperatura temperada. No fa temps de tardor i un altre fet que ho evidencia, si aixequem el cap, és que enguany les fulles dels arbres els hi costa trencar de color, quan ja pràcticament estem a Tots Sants. L'Agència Catalana de l'Aigua ha declarat l'alerta per sequera a més de 300 municipis de tot Catalunya, entre els quals els 21 municipis de la comarca de la Garrotxa, que formen part de la unitat de la Serra Transversal. I és que només fa falta fer un cop d'ull al riu Fluvià per veure la poca aigua que hi baixa, i és que el mes d'octubre no ha estat més de pluges abundants. Unes pluges abundants i temporals que no s'espera que arribin a la Garrotxa fins ben entrada la primavera. És per això que les autoritats demanen fer un ús responsable de l'aigua, encara que s'hagi acabat l'estiu. Hem tingut la sort que al mes d'agost i setembre hi va haver episodis de pluja a casa nostra, però a la Garrotxa gran part de l'aigua que tenim de boca és aigua del subsol, és aigua d'infiltració, doncs, aigua de pou o aigua d'aqüífers. Aquests aqüífers a hores d'ara comencen a estar força baix de nivell i la perspectiva, que és el més important, la perspectiva no és bona de cara a les properes setmanes i mesos. Entre tanta mala notícia, però, una de bona, i és que almenys la factura de l'energia per a la ciutadania no serà tan alta com s'hagués pogut preveure tractant-se d'un mes d'octubre.